As players, we are going to read you a fairy tale, a Catalan fairy tale. Fa molts anys hi havia un drac que tenia tota una vila atemorida. Ni tan sol el més valent aconsiguen guanyar-li la partida. Per calmar la gana, el drac cada dia un parell de nens es cruspia. Quan es va acabar el bestiar, als habitants del poble els va tocar. Per sorteig va sortir la princesa i tot el poble va sentir una gran tristesa. La noia va acceptar la seva sort i va abandonar el poble amb horror. Un cavaller que per allà passava li va preguntar per què plorava. Jo el salvaré i també el teu poble era l'opció més noble. Amb un cop d'espasa al pit va deixar el drac estabornit. I de la seva sang roja va néixer una bonica rosa. ¿La has escuchado, Robert? Aquí ya se cantan. Es trilingüe, que per allà passava. No, allà se dice, no allà. Valents? No sé. A ver cómo lo haces. Yo te No, jo perché c'ho il francese. no, te salvaré no. Un tío de Cuenca leyendo el San Jordi en catalán. No, I can without help. Yeah. Va néixer. Va néixer? I de la seva sang roja va néixer una bonica rosa. Va néixer.